Bona nit. Cardedeu ha declarat persona non grata a qualsevol membre de la Casa Reial Espanyola. Així ho va aprovar el ple municipal dijous passat amb els vots a favor de la CUP, Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Gent pel Canvi i els vots en contra del PSC i el PP. El municipi també ha denunciat l'acord entre la Unió Europea i Turquia per deportar refugiats. Una concentració que va aplegar desenes de cardedeuencs va exigir al govern espanyol el compliment dels seus compromisos i el respecte pel dret internacional. Al Cardedeu informatiu d'avui també veurem com ahir, Dia Mundial per l'Activitat Física, es va celebrar una caminada per la gent gran per fomentar la pràctica de l'esport. Al Cardedeu informatiu d'avui parlarem de tot això i de molt més. Comencem. Dijous passat es va aprovar al ple municipal la retirada d'honors a la monarquia, de manera que a partir d'ara Cardedeu reconeix com a persona non grata qualsevol membre de la Casa Reial Espanyola. Va ser una sessió plenària intensa, especialment pel nou carril bici que du fins a Can Manent. On queda el valor per la vida humana i el respecte a la seva dignitat en una decisió com la de tancar fronteres de manera unilateral de diferents països a persones que estan fugint de països com Síria, Afganistan i Iraq? Així va començar el ple municipal de març amb la lectura del manifest en suport dels refugiats. Va ser una sessió plenària amb molta assistència, on es va aprovar per majoria absoluta la moció per retirada d'honors de la monarquia. Entenem que la monarquia és una institució anacrònica avui en dia i profundament antidemocràtica. De fet, és una institució d'herència franquista. Declarar persona non grata Felip VI i tota la Casa Reial Espanyola, municipi de Cardedeu, que com a societat democràtica que volem ser necessitem un sistema polític on totes les persones siguin iguals en drets i deures i sense privilegis, un estat català basat en la igualtat, la fraternitat i la llibertat. Un monàrquic constitucionalista, doncs defenso aquest estat. Quan morir Franco mi van donar festa al col·legi i això em va agradar, no? Vull dir, si en un cas em puc sentir carlista tradicionalista, però mai a la vida em sentiria franquista. No? I d'aquesta moció que presenten avui no tirarem cap tros a l'olla i ningú es podrà aprofitar de res. Res, res, és paper d'enllar. També es va portar a debat el nou recorregut del carril bici fins a l'escola Can Manent, una moció que presentava el grup de Convergència amb l'adhesió del PSC i Gent pel Canvi. I és que els veïns de Bellavista hi tenien molt a dir. La meva feina porta els nens a Can Manent i té que el que deia abans, cal esperar un temps, cal que l'espai, i creiem que l'espai on tractar qualsevol seguiment és amb la comissió de mobilitat. I se revisaran i s'analitzaran les implicacions d'aquest i de qualsevol altre punt de la mobilitat al municipi. Sempre entenem que aquest canvi de model a vegades és de difícil adaptació, de difícil gestió, i sempre depèn d'una comissió àmplia, amb visió global. Com ja sabeu, Cardedeu és un dels municipis que se suma a l'acollida de refugiats. En aquesta línia, dijous passat, es va convocar una concentració davant de l'Ajuntament on es va llegir el manifest contra l'acord entre la Unió Europea i Turquia per la deportació de refugiats. Des d'aquesta setmana, Grècia està retornant des de l'illa de Lesbos desenes de refugiats a Turquia. En aquest sentit, es va transmetre la indignació, la ràbia i la impotència davant la greu crisi humanitària que afecta a milers de persones que busquen refugi a Europa. Es considera que les mesures aplicades són una vulneració dels drets humans. L'acte va ser organitzat per la Plataforma Ciutadana pels Drets dels Refugiats i va comptar amb la presència del govern municipal i de partits com CiU, el PSC o Gent pel Canvi. Al final de l'acte es va dedicar un minut de silenci a les víctimes de la violència i es va poder signar el manifest, que ja compta amb més de 13.000 signatures. Que no ens quedem a casa, que no ens quedem només en el poble i que, evidentment, unànimament manifestem aquest rebuig contundent i clar contra aquestes coses que us explicarem. Sobretot tres. El no a l'acord a Europa, als acords d'Europa i Turquia,
ens sembla que es carreguen els valors de la vella Europa, per descomptat. En segon lloc, la defensa, evidentment, dels drets dels refugiats, de les persones refugiades. I en tercer lloc, el problema de fons. Aturem la guerra. Darrere de tot això, darrere d'aquests grans problemes que estan patint aquestes persones, hi ha la guerra. Davant de notícies esgarrifoses que enconxeixen l'ànima. Sensació d'impotència, ràbia i d'indignació ens envaeixen quan veiem nens i nenes, joves, adults, persones de totes les edats que fugen del seu país perquè viuen en unes condicions inhumanes. Segon fòrum industrial a Cardedeu. Va ser dilluns passat i va comptar amb el catedràtic d'Economia Oriol Amat i amb una seixantena d'empresaris del Vallès Oriental. L'acte va girar entorn a les tendències econòmiques i a l'estructura productiva de la comarca. Cardedeu acull el segon fòrum industrial al Centre Cultural. Més de 60 empresaris de la comarca van assistir-hi per parlar de les tendències econòmiques i de l'estructura productiva del Vallès Oriental. Els anys previs, el 2011, van ser molt durs per les pimes. Ara, però, s'està refent el teixit empresarial i s'està creant ocupació a un ritme més elevat que la resta de Catalunya. Tot i això, degut a la seva petita dimensió, cal innovar i internacionalitzar-se. Una pime, encara que no tingui dimensió, una cosa que pot fer és la col·laboració. La col·laboració, tant col·laboració pública o privada, com col·laboració amb altres empreses. Per tant, la cooperació és una de les maneres de poder fer front a la petita dimensió i així poder innovar i escalar els mercats internacionals. Així, l'Oriol Amat va convidar l'acció i el creixement en el benestar. Diu que cal millorar els valors en el consum responsable i que la relació entre el sector públic i privat és clau. En una relació jo guanyo, tu guanyes, win-win, doncs fem el win-win, treballem plegats i en lloc de desconfiances entre uns i els altres, doncs proposant-se objectius comuns. També es va presentar l'Associació d'Empresaris dels Polígons de Cardedeu, creada ara fa un any i que compta amb 150 empreses. Durant aquests mesos han aconseguit estalvis energètics mancomunats i preveuen instal·lar la fibra òptica en els propers mesos al polígon sud del municipi. I nosaltres lo que queremos es defender los intereses. Es el interés de todo el mundo, no solo los propios empresarios, pero también al ayuntamiento, que las cosas vayan bien. O sea que lo que queremos es esto, que haya una convivencia interesante y que vayamos aprendiendo entre nosotros cómo podemos mejorar las cosas. Tot plegat organitzat pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, PIMEC Vallès Oriental i l'Associació d'Empresaris dels 5 polígons del municipi. Ahir era el Dia Mundial per l'Activitat Física i, com sabeu, Cardedeu està celebrant la Setmana de la Salut. Ahir al matí, en concret, es va realitzar una caminada per la gent gran per un dels recorreguts que inclou el segon cicle de passejades pel poble. Fomentar l'esport i una bona alimentació són la clau per gaudir d'una bona salut. Aixecar-se del sofà, moure's i caminar. Un esport a l'abast de tothom. Una forma saludable de desplaçar-se que ajuda a prevenir malalties i aporta beneficis en la salut mental i física. Per això, Cardedeu es recull en 12 itineraris dins del programa Passejades per a la gent gran. 5-8 quilòmetres, més o menys totes, amb camins amples i bastant plans, bastant adequats, per exemple, per al públic familiar, sobretot amb bicicleta. N'hi ha algunes que fins i tot es poden fer amb cadira de rodes. He conegut camins del voltant de Cardedeu que no els coneixíem. I un de sol no els fa. I aquestes coses ens van molt bé per mantenir la salut. Nosaltres ja som veteranes, és el segon cicle de passejades i aquesta vegada s'ha editat una guia per fomentar l'autonomia i fer que la freqüència vagi més. A vegades necessita un incentiu, vull dir, a part del que és l'exercici físic, un dels beneficis del programa és que es troben, que van en grup, que tenen un motiu. I no només cal potenciar l'esport, sinó també una dieta saludable. El sedentarisme i una mala alimentació s'associen a una sèrie de patologies, des de l'obesitat fins a l'osteoporosi, que podrien millorar caminant 30 minuts al dia. Aquesta tarda, la Diputació de Barcelona ha presentat els resultats sobre l'estudi de salut fets a la població de Cardedeu. Alguns dels aspectes avaluats han estat la conducta alimentària, l'activitat física i el consum tant d'alcohol com de tabac. Les enquestes s'han fet als joves de quart d'ESO, edat en què els hàbits ja estan adquirits. El 36% d'ells diuen haver fumat als 13 anys i el 73% ha experimentat amb l'alcohol abans dels 14.
Altres dades rellevants giren entorn a les relacions sexuals. El 12% reconeix haver practicat la marxa enrere i el 15% de les noies s'ha pres la píndola del dia després. A partir d'aquí s'elaborarà un pla local per corregir els mals hàbits. Què és el que hi ha, quins problemes tenim, quines campanyes hem fet que ens han portat a ser diferents d'un altre municipi i el per què. Tenim menys problemes de sobrepès, per què els tenim? Hem fet més campanyes per controlar el pes dels adolescents que el municipi del costat i per això ens va bé o no n'hem fet prou? Tota aquesta feina és la que s'haurà de fer a partir d'ara, però per fer-la necessitàvem primer tenir tota aquesta base. La población de Cardedeu es la población típica de Cataluña. Son chicos estupendos, sanos. Lo que pasa es que hay algunos pequeños problemas de riesgo sobre la salud, como puede ser, se sigue fumando. Hay un 12% de la población que sigue fumando de forma diaria a esa edad, 15 y medio. Se hace un exceso consumo de alcohol. Y no solamente de que han probado el alcohol, sino que hacen un consumo de riesgo, el binge drinking, el tomar 4 o 5 copas de alcohol en muy poco espacio de tiempo. Una tercera parte de los niños que dicen que han probado el alcohol se han emborrachado alguna vez. Es decir, son unas situaciones, por ejemplo, relaciones sexuales. Es saludable relaciones sexuales, pero un 25% de los casos dicen que alguna vez han tenido relación sexual sin poner medidas anticonceptivas o de barrera, como puede ser el condón. I ara parlem d'un projecte d'autosuficiència. Es Biosfera és un projecte amb una triple vessant. És una escola, és un restaurant ecològic i també un projecte urbà i sostenible. Doncs avui us ensenyem el curs integral que vam fer aquest diumenge passat. Nosaltres hi vam ser i vam poder veure tots aquells petits gestos que podem fer en el nostre dia a dia per ser més autosuficients. Que no teniu res al voltant. Sol de bon matí i un bon dia per passar-lo a l'hort que es Biosfera té al centre del poble. En aquest curs de formació intensiva en autosuficiència, els seus participants van poder començar amb una classe teòrica i pràctica sobre com fer un petit hort per alimentar-nos, escollir aquells aliments més necessaris per a la nostra dieta i saber què plantar a la primavera i com podem fer-ho. De la mà de Jordi Bonet van poder imaginar-nos com seria el nostre hort perfecte. Les plantes aromàtiques són un element important per afavorir la nostra salut i fer-ho d'una manera autosuficient. Romaní, sàlvia, menta o tarongina són algunes de les plantes que no poden faltar al nostre hort. La Gemma Velasco va explicar les seves propietats i també va fer un pa cruixent d'espelta amb herbes de l'hort. A la tarda, cursos per elaborar formatge fresc i mató, per fer cerveses artesanes de tot tipus i productes per a la higiene personal, com ara desodorant o pasta de dents. Hem tocat 5 de les branques principals de Biosfera, les hem concentrat en un sol dia per poder que la gent s'iniciï en el món de l'autosuficiència i que després cadascú amb les seves inquietuds pugui aprendre i pugui profunditzar més enllà del que hem fet aquí. Aquest és l'objectiu de Biosfera, crear agents de canvi que mica en mica vagin transformant aquest món. M'ha agradat molt perquè m'he sentit molt acollida aquí a l'escola, l'ambient és superxulo, m'ha encantat veure l'hort que tenen i bueno, ha sigut com un tastet de diferents habilitats i hem après moltes coses i me'n vaig amb moltes ganes de provar a casa, experimentar, crear. Molts desconeixem tot el que és aquest món de l'autosuficiència i hem vingut amb les inquietuds de voler aprendre més i hem sortit amb un tastet de totes les coses que molts cops desconeixem, com és l'or, la cosmètica natural, coses artesanes com la cervesa, i ens ha permès com obrir un ventall de possibilitats a un nou món i a una nova manera de portar-nos coses a nosaltres, com és l'autosuficiència, cosa que en la societat on estem sempre depenem molt dels altres, i aquí hem après una mica a no dependre dels altres. Ara que em portarem tots mató cap a casa, eh? Això no sé si aguanta, eh? Perquè... No. Això aquí no està enganxat. Ah, ara.
El català continua guanyant presència a les xarxes socials. Twitter va oferir fa 4 anys la possibilitat d'interfície en català, però només estava disponible per navegadors. A partir d'ara també es podrà descarregar la versió catalana a l'aplicació per mòbils i tauletes. La d'Apple ja està disponible i en breu sortirà la versió per Android. A mitjans del 2009, Twitter va obrir la possibilitat de ser traduït per voluntaris a més idiomes dels dos que tenia originalment, que eren l'anglès i el japonès. El 2012, el periodista i expert en tecnologia Albert Cuesta aconseguia, després d'una campanya a Twitter, que es fes la traducció de la interfície web al català. Des de que l'interfície de Twitter web està traduïda al català i tu pots, que és el que importa, indicar dins del teu perfil de Twitter que el teu idioma és el català, la quantitat d'usuaris que tenen configurat el seu perfil de Twitter d'aquesta manera ha anat creixent fins a un punt en què fa uns mesos, a l'arribar a poc menys de 250.000 usuaris, això s'ha estancat. La darrera novetat de la presència del català a Twitter és que des del passat dimarts ja podem descarregar l'aplicació traduïda al català per dispositius Apple. D'aquí pocs dies estarà disponible per Android als dispositius més venuts a l'estat espanyol. El fet que tu et descarreguis l'aplicació actualitzada i ja se't posi en català et fa pensar que no has de fer res més. Cal encara fer el pas més i anar al teu perfil d'usuari i despenjar el menú d'idioma i dir el meu idioma no és el que tinguis posat en aquell moment, sinó el meu idioma preferent és el català. Això és el que farà el català visible a Twitter. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Ara us deixem amb un nou programa anomenat Microtips, on descobrireu tota mena de consells. Després podreu veure un nou Batalletes, en aquest cas de l'any 1994, quan els nois de l'Esplai van venir als estudis de televisió. Tornem, com sempre, amb més informació en directe el proper dilluns. Bona nit.